En aquell temps, Jesús digué als seus apòstols: No tingueu por dels homes. No hi ha cap secret que tard o d'hora no sigui revelat, no hi ha res amagat que tard o d'hora no sigui conegut. Allò que us dic en la fosca, digueu-ho a plena llum, allò que us dic a cau d'orella, proclameu-ho des dels terrats. I no tingueu por dels qui maten només el cos, però no poden matar l'ànima. Tingueu por més aviat del qui pot perdre a l'infern tant l'ànima com el físic. No venen 2 pardals per pocs diners? Doncs, ni un d'ells no cau a terra si no ho permet el vostre pare. Però a vosaltres, Déu us té comptats cada un dels cabells. No tingueu por, valeu més que tots els ocells plegats. A tothom que em reconegui davant els homes, també jo el reconeixeré davant el meu Pare del cel, però a tothom que em negui davant els homes, també jo el negaré davant el Pare del cel. No hi ha res de secret que no s'hagi de revelar. Ressona amb la paraula del profeta, no hi ha res ocult que no arribi a saber-se. També amb la llum de Déu que manifesta la veritat. La veritat pot ser amagada durant un temps, però finalment es revela. Allò que us dic a la fosca, digueu-ho a plena llum. Ressona amb la missió del profeta, crida ben fort, no t'estiguis. La paraula rebuda no és per guardar-la, sinó per anunciar-la. No tingueu por dels qui maten el físic. Ressona amb els joves fidels del llibre de Daniel, que prefereixen arriscar la vida abans que abandonar Déu. També amb la confiança dels màrtirs d'Israel. La vida física no és el bé suprem. No es venen 2 pardals per pocs diners? Ressona amb la providència divina que sosté tota la creació. Tots esperen de tu que els donis l'aliment al seu temps. Déu té cura fins de les criatures més petites. Ni un d'ells no cau a terra sense que ho permeti el vostre Pare. Ressona amb la saviesa de Déu que governa tota la creació. La vostra providència, Pare, ho guia tot. Res no escapa a la seva mirada. Fins i tot els cabells del vostre cap estan comptats. Ressona amb el coneixement íntim que Déu té de cadascú. Senyor, tu em sondeges i em coneixes. Déu no ens coneix de manera general, sinó personalment. No tingueu por, vosaltres valeu més que tots els pardals. Ressona amb la dignitat de l'ésser humà creat a imatge de Déu. També amb l'amor de Déu, ets preciós als meus ulls i jo t'estimo. Tot aquell que em reconegui davant dels homes, jo també el reconeixeré davant del meu Pare. Ressona amb la fidelitat dels qui confessen Déu davant les nacions. També amb la promesa, sigues fidel fins a la mort i et donaré la corona de la vida. Però aquell qui em negui davant dels homes, jo també el negaré davant del meu Pare. Ressona amb l'advertiment adreçat al poble infidel. Aquest poble m'honora amb els llavis, però el seu cor és lluny de mi. La fe demana coherència entre les paraules i la vida. Aquest text està travessat per una expressió que es repeteix 3 vegades. No tingueu por. Jesús coneix les dificultats de la missió, però no vol deixebles dominats per la por. Jesús no promet una vida sense dificultats. Però sí promet una cosa més gran, que el Pare coneix cada detall de la nostra existència i que res no queda fora de la seva mirada amorosa. La missió cristiana no es fonamenta en la seguretat humana, sinó en la confiança. Per això, enmig de qualsevol situació, continua ressonant la paraula de Jesús: no tingueu por.